Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha persones que s'esforcen cada dia per millorar la seva força de voluntat. Això és La lluna verda. Comencem! El calendari d'Advent. Hi havia una vegada dos germans que es deien Lilith i Nabil i que vivien a la ciutat de Barcelona. A finals de novembre, la mare sempre els treia una calaixera de fusta de color blanc i vermell amb 24 calaixos petits i un número pintat. Era el seu calendari d'Advent. Cada calaix representava un dia del mes de desembre i servia per comptar quants dies faltaven per Nadal. La mare sempre els hi posava una sorpresa a dins de cada calaixet. 2 xocolatines, 2 caramels, 2 catànies, 2 polvorons, 2 trossos de torró. El Nabil i la Lilith havien d'anar obrint cada matí un d'aquells calaixos. El dia 1 de desembre obrien el primer i quan arribaven al calaix amb el número 24 volia dir que l'endemà era 25 de desembre, el dia de Nadal. Cada any, la Lilith i el Nabil es posaven molt contents quan veien la calaixera. La posaven a sobre del moble del menjador i sempre era la primera decoració de Nadal. Després vindria el ram de vesc de la sort a la porta de casa, la flor de Nadal o el ram d'eucaliptus en flor a l'entrada, les garlandes de llums a la finestra, l'avet al costat del sofà i, finalment, en un racó del menjador, el pessebre. Com els agradava muntar cada any aquell món en miniatura. Quines ganes tinc de començar a obrir els calaixos. Ei, però no facis com sempre, que cada dia n'obres 2 o 3 calaixets i et menges el que hi ha dins. És que sempre hi ha coses tan bones que no em puc esperar. Ets un impacient. Si fessis com jo, cada matí tindries una sorpresa. En canvi, d'aquesta manera, en una setmana ja l'hauràs buidat tota. Sí, ja ho sé. I després em sento malament de no haver-me esperat. Sí, i a sobre fins i tot et menges les meves sorpreses. Aquest any et prometo que cada matí obriré un calaix i em menjaré només la meva sorpresa. El dia 1 de desembre, la Lilith i el Nabil es van aixecar corrents per obrir el calaixet amb el número 1. Ostres! Un bombó amb trossets d'ametlla! Que bo! Sí! Vinga, que farem tard a l'escola. La Lilith i el Nabil ja sabien vestir-se sols, però ara que començava el fred i s'havien de posar més roba, trigaven més estona en vestir-se que a l'estiu. Aquests mitjons cada dia són més petits. Com costen de posar! Nabil, no et deixis el gorro. I tu, Lilith, agafa la bufanda. El coll i el cap sempre han d'anar ben tapats perquè no entri el fred. Ja vaig, mare. Cada dia sortien ben abrigats cap a l'escola i ben contents de la sorpresa que els havia tocat de bon matí. Però al Nabil cada matí li era més difícil aguantar-se de només obrir un calaixet. Quan anaven pel quart dia no es va poder estar i quan ningú el veia va obrir-ne també el del dia 5. El problema és que a l'endemà encara se li va fer més difícil obrir només un calaixet. I quan ningú el veia, va obrir 2 calaixos del final i es va menjar tot el que va trobar. Obrir els calaixets li feia molta il·lusió, però quan es menjava la sorpresa es sentia malament, perquè havia traït la promesa d'obrir-ne només una al dia i no menjar-se la sorpresa de la seva germana. L'endemà va tornar a obrir 2 calaixos del final i es va menjar tot el que va trobar dins.
El Nabil ja veia que li estava passant com cada any. Si seguia així, en pocs dies ja hauria obert tots els calaixos i els hauria deixat buits. L'endemà, que era dia 7 de desembre, el Nabil va obrir els calaixets dels dies 11, 12 i 13. Però en el calaix del dia 13, en lloc de trobar-se alguna cosa per menjar, es va trobar un bitllet de 5 euros. Ostres! Per què haurà posat 5 euros? Ja sé què faré. Amb aquests diners compraré els dolços que m'he menjat abans d'hora i també posaré els que m'he menjat de la Lilith. El Nabil va anar a la botiga i va comprar exactament els mateixos dolços que ja s'havia menjat i els va reposar en els calaixets. A partir d'ara no m'avançaré més. No val la pena. I així va ser com va aconseguir tenir la suficient força de voluntat per controlar-se i no menjar-ne de més. Quan va arribar el dia 13, la Lilith va saltar d'alegria quan va veure els seus 5 euros. Mare, avui hi ha dinerets, què podem fer amb ells? Com avui és dia 13 de desembre, podem anar a la Fira de Santa Llúcia i comprar una figureta per al pessebre. Cadascú amb els vostres dinerets podeu comprar la que més us agradi. La podrem triar nosaltres? I tant! Ja sou prou grans per decidir-ho. El Nabil li va canviar la cara. Ell ja no tenia els 5 euros. Ara segur que el descobririen, amb l'esforç que li havia costat aguantar-se. Tots s'anirien orris quan la mare i la Lilith descobrissin que no podia comprar cap figura del pessebre perquè ja no tenia els diners. Què podia fer? Aquella mateixa tarda, sortint de l'escola, anirien amb la mare a la Fira de Santa Llúcia. El Nabil va marxar tot moix cap a l'escola. La mestra, quan el va veure entrar a classe, es va adonar que el Nabil no tenia un bon dia. A l'hora del pati no tenia ganes de jugar amb ningú i va seure en un racó. Llavors, la mestra se li va apropar. «Estàs bé, Nabil?» Doncs... «T'he trobat molt trist a classe. I ara al pati m'estranya que no estiguis jugant. T'ha passat alguna cosa aquest matí? No, res. T'has enfadat amb algú? No, Has trencat alguna cosa a casa?» no exactament. A vegades va bé explicar aquelles coses que ens preocupen a una persona de confiança. I ja saps que pots confiar en mi. Sí, ja ho sé. I llavors en Nabil va esclatar a plorar. Tranquil, Nabil. Plora tot el que necessitis. Plorar és una bona manera de desfer-te del malestar que sents. Té aquest mocador, t'anirà bé. Després de plorar una estona, el Nabil va quedar ben alliberat del nus que notava a la panxa. Llavors va decidir explicar-li a la mestra el motiu de la seva tristesa. Ostres, Nabil, primer de tot, gràcies per haver-ho compartit amb mi. Com creus que pots arreglar-ho? Jo et podria donar aquests 5 euros, però crec que no seria la millor solució. No, jo tampoc ho crec. Seria tornar a enganyar la mare i a la Lilith. I no està bé. Llavors, què creus que serà el millor? Explicant tot el que m'ha passat, però segur que s'enfadaran amb mi. Potser s'enfaden, però de tu depèn que vegin que fas l'esforç per millorar. A la tarda, la mare els va recollir de l'escola i van anar fins a la catedral. Abans d'arribar, sempre feien una parada al carrer Petritxol per berenar xocolata amb xurros o melindros i després enfilaven el carrer cap a la fira. Què, Lilith, ja has pensat quina figura vols comprar? Sí, com l'any passat vam comprar el pou, he pensat comprar la senyora que porta els cubells d'aigua. Ben pensat, Lilith. Es diu l'aiguadera i la posarem al costat del pou. I tu, Nabil? M'agradaria comprar un foc de camp amb flama de cel·lofana pels pastors. Ostres,
És veritat que no en tenim i cada any els pobres pastors es pelen de fred. Ben pensat. Però no ho podré comprar. Per què? Llavors el Nabil va explicar a la mare i a la seva germana tot el que li havia passat. Nabil, gràcies per la teva sinceritat. I gràcies per no haver-me deixat sense sorpreses, m'hagués enfadat molt amb tu. Estàs fent un gran esforç. A veure si aconsegueixes mantenir-ho fins al final. Això voldrà dir que t'estàs fent gran. En aquell moment, el Nabil va sospirar i es va sentir alliberat. Estava content per la comprensió de la seva mare i la seva germana. Això valia més que tots els caramels, xocolatines o figuretes del món. Va notar que a partir d'ara tindria la força de voluntat suficient per obrir cada dia el calaixet que tocava i menjar-se només la seva sorpresa. Sabia que si ho aconseguia, volia dir que s'havia fet gran de debò. Cada any anaven a la parada de l'Assumpta, on havien comprat fa molts anys el pessebre i les primeres figures. D'aquesta manera asseguraven que les figures que compraven cada any fossin del mateix tipus i mida. Els ulls de la Lilith i el Nabil s'obrien com taronges cada vegada que visitaven aquella parada. Una espectacular cascada de figuretes ben col·locades i de totes mides s'obria davant d'ells. Però aquell any només en comprarien una, l'aiguadera. Els dies van passar i el Nabil va ser fidel a la seva promesa. Cada dia obria el calaixet juntament amb la seva germana i es menjaven junts la sorpresa que els hi havia tocat. Per fi va arribar el dia 24 de desembre. La nit de Nadal, el Nabil i la Lilith feien cagar el tió després de sopar. «Vinga, Nabil, ara et toca a tu». El Nabil va agafar el bastó i va picar el tió amb força, tot cantant la cançó. Caga, tió, caga, torró, si no cagues neules, cop de bastó. Llavors, aquell tros de tronc amb barretina li va cagar al Nabil un foc de camp amb flama de cel·lofana. Aquell any s'ho havia guanyat. Conte contat, ja s'ha acabat. I el pessebre aviat segur que estarà muntat.